La Mancomunitat de la Taula del Seny, juntament amb els ajuntaments i diverses entitats, ha organitzat per 8è any consecutiu les Jornades Europees de Patrimoni al Territori Sénia. En total s'han programat 22 activitats, començant aquest divendres a Benicarló amb una visita guiada al centre històric i acabant al novembre amb un itinerari cultural a Penarroja de Tastavins. L'objectiu d'aquestes jornades és donar a conèixer el patrimoni a la gent del territori. Si volem que el patrimoni se conserve i se valore, el primer que hem de fer és donar-lo a conèixer i que la gent sàpiga aquest patrimoni, que moltes vegades ens dediquem a patrimoni una miqueta oblidat o un patrimoni, entre cometes, de segona categoria, perquè bueno, sí que, per exemple, si a Ulldecona fareu l'església i tal, però moltes vegades aquestes jornades estan més enfocades a donar a conèixer aquell patrimoni més humil, no? Pues el patrimoni este, les fonts, el no sé què, vull dir, aquest patrimoni que potser no ens fixem tant, però que és importantíssim. Entre els actes programats destaca la visita guiada a la recentment restaurada portalada de l'església de Sant Lluc a Ulldecona. Era una visita que teníem preparada l'any passat, perquè a més era una obra que acabàvem d'executar en aquell moment, quan encara estàvem en plena pandèmia, i és una visita guiada que farà Jerome Ruc, que és el restaurador de l'empresa Recop, que va fer les obres valorades en més de 100.000 euros, i també acompanyat de Vicky Almúnic, és investigadora, divulgadora i actualment delegada del Departament de Cultura de la Generalitat a les Terres de l'Ebre. Tot i les restriccions sanitàries, enguany s'ha pogut recuperar la tradicional trobada al Tossal del Rei el dia 3 d'octubre. Aquest esdeveniment simbolitza l'agermanament de les Terres de l'Ebre, els ports i la Franja de Ponent. Hi haurà xerrades i diferents actes, però no es podrà fer el típic dinar.